fa uns mesos, l'Ajuntament de Vidreres va instal·lar dos radars fixos a les entrades del municipi. Fins ara, aquests radars no posaven multes. El seu ús inicial era l'estudi de la velocitat a la qual travessaven els vehicles al municipi. Passat aquest temps, els radars es posaran en funcionament a partir d'aquest divendres 21 de juliol. Des de la policia local han dut a terme controls de velocitat amb el radar mòbil allà on hi ha ara els radars fixos. No sancionaven, però si la velocitat del vehicle era excessiva, l'aturaven per explicar al conductor de la posada en funcionament dels radars. L'alcalde del municipi, Jordi Camps, ha remarcat que no es tracta d'una actuació de recaptaments de diners, sinó que volen garantir una major seguretat. Ens havíem trobat punts on estaven entrant a 120-130, en llocs on hi ha sortides de vehicles i que hem tingut algun accident en algun lloc, però s'ha de vigilar, amb d'altres que hi ha mobilitat, que hi pugui haver-hi gent gran, d'altres que hi pot haver-hi gent jove, no? I que, esclar, nosaltres el que volem és saber quina és la velocitat en la que s'està entrant en els diversos punts d'aquí al nucli. No? És una cosa que va més amb la línia de ser un element dissuasori i, per tant, de no anar a posar multes. Quan hem fet un control, que no hem sancionat cap vegada, sempre ha sigut informat abans perquè la gent fos coneixedor de que s'estaven fent aquests controls. El que tu vols és que la gent redueixi la velocitat, no quan estiguin aquí dintre el nucli de Vidreres, no vols anar a sancionar, no es busca. O sigui, com hi ha gent que ens diu, no, és que és un afany recaptatori, no, és afany de que la gent redueixi la velocitat quan entra al nostre municipi i en tres punts, que són les tres entrades, però que també són una mica crítiques per al tipus de gent que s'hi mou o per la gent que ha de sortir de casa seva. Segons l'estudi Eurorap, el tram des de Lloret de Mar fins a Vidreres és un dels més perillosos de Catalunya, amb una mitjana anual de 3 accidents amb morts i ferits greus. La C63, que travessa el municipi, també ha estat escenari de diversos episodis greus.